El voluntariat ecològic de Gandia ja està a punt per desenvolupar aquest estiu la seva tasca. Ahir realitzava el Consell dels Joves el curs de formació, unes classes impartides conjuntament pel Consell dels Joves i el col·lectiu Vall de Vernissa, que enguany també col·labora en la formació dels voluntaris. El que s'intenta donar a conèixer és a la gent nouvinguda o que per primera volta forma part del voluntariat ecològic de Gandia quina funció la de voluntari, unes nocions bàsiques d'educació ambiental, nocions bàsiques del terme municipal de Gandia, la flora, la fauna, és a dir, el patrimoni natural que ens envolta, i també donar a conèixer la de voluntariat en el que col·labora el Consell de Joves de Gandia, que és el del col·lectiu Vall de Vernissa. El voluntariat ecològic es dedica més a la vigilància del patrimoni natural, mentre que el col·lectiu Vall de Vernissa està més centrat en la custòdia del territori, amb accions com ara la refeta de marges amb pedra seca, la plantació d'hortalisses ecològiques o la reconversió d'antigues basses de reg en criadors d'amfibis, dues maneres complementàries de protegir el medi ambient. A diferència del voluntariat ambiental normal que sol dur a terme, que consisteix en la vigilància, el voluntariat per la custòdia del territori consisteix a ajudar als propietaris de les finques que han arribat a acords de custòdia amb l'Ecomuseu a dur accions de rehabilitació de zones agràries o forestals. El Centre Social d'Almiserà acull aquesta vesprada el curs de formació del voluntariat per la custòdia 2009.